Eso de ahí enfrente es toda la bahía de Cádiz. Aquel puente que se ve allí es el puente de Carranza, creo, uno de los dos puentes que pasan de Cádiz, que es aquello de allí abajo. Pues un poco que veáis lo que son las marismas, y una cosa muy peculiar que hay aquí, que son tres fuertes para artillería. Hay que pensar en una época napoleónica, ¿vale? Aquí hay uno, allí hay otro, y el otro está aquí, ¿vale? Hay que entender que para atacar Cádiz y toda la bahía de Cádiz, pues había que venir por aquí. Eso es San Fernando, y hay que pensar que aquí en la bahía pues es donde se fabricaban y se construían todos los barcos que luego iban para las Américas. Entonces, incluso ahora mismo pues es una plaza fuerte. Bueno, para que os hagáis idea, ¿no? Estos son las marismas, es zona de inundación, es agua marina, y allá abajo, en aquellas montañitas blancas, es donde hay una explotación de sal, que lo hacen de una manera artesanal, que parece ser que es una de las mejores sales que se conocen. Ayer donde me comí el lenguado, les dije, la sal es de... Dice, hombre, claro, aquí la sal que usamos es la de la marisma, que lo sepáis. Y yo ahora, pues este es el camino. Bueno, finalmente ha aparecido ya en la playa Cala del Frailecillo. Este es el Atlántico, pero tiene pinta caribeña. Es una playa nudista, muy guapa. Se baja por aquí, por esta escalerilla. Y yo ahora he de coger esos caminos y iré bordeando. Tengo la bici aquí. Va de puta madre. Este es el camino, ¿eh? Ahorita. Para allá tengo que llegar. Qué bestia, ¿no? Madre de Dios. No me extraña que el ángel dijera que esto es una pasada. Increíble.
he pasado Medina Sidonia. Ahora de seguida pasaré por Cantora. I això és una parada tècnica d'hidratació. Bueno, serveix per 3 coses. 1, pixar. 2, beure. 3, baixar la temperatura. Aquí tenim la burra, que va de collons, perquè amb aquestes pistes gravel és tremenda com va. Amb aquestes rodes que porta i els frens de disc. Oita, quina rodeta més guapa. Això s'enganxa que no veus. Està tot ple de gent aquí. Mira, aquí aquesta és al mig del camí. Allà, cigonyes, 2. Allà són gavines. Allà baix, no sé, cigonyes. Està ple de gent aquí. Aquests aiguamolls, increïble. Mira allà. Molt guapo, ple de vida. Ara tindré que demanar permís. Bueno, avui el paisatge és el que és. Acabo de deixar les vinyes de Jerez per allà i ara, pues, bueno, esto es lo que hay. Vaig cap a Trebujena, que està per allà davant, i allà baixaré ja a nivell 0, que és nivell de riu. I, bueno, he parat un moment aquí a la finca Los Establos. Aquí tot són fincotes com aquests, amb molta... Bueno, jo què sé, planten molt de cotó, hi ha molt de cotó per terra. En fi, és el que hi ha, Andalusia. Ara ja he baixat a la planúria del Guadalquivir, que anirà per allà baix, per tot allò. Aquí tots són camps de cotó. Allà darrere aquella fàbrica és de cotó. Hi ha cotó per tot arreu.
Aquesta és la carretera que venia fent, ara ja em passo amb aquesta pista i no entro al poble molt guapo que hi ha allà que es diu Lebrija. Llavors jo ara continuo per aquí, per pista i després per pista de terra. El Guadalquivir. Esto es bici, tío. Esto es vida. Al riu i ara arròs. És molt pesat aquestes pistes, són fantàstiques, però tants quilòmetres és duríssim. Fa molta calor, ve un cotxe. Pinzón. Aquí paro sí o sí, un mes. 62 i mig, pañuelo de farser, ja no puc més. No hay sofás, pero de aquí no me voy en un rato. Tengo la bici ahí, comido dentro porque con aire acondicionado se está mucho mejor. Pero aquí, mira, hay unos parasoles. Esta sombra tan bestia hace esto.
Bon dia. Bueno, ha baixat 15 graus la temperatura. Ara mateix estem a 15. I això és l'ADS. Fa un olor especial. Tots són encines, els ramats per aquí, pasturant i, ostres, quina pau. I bueno, he parat perquè em tinc que abrigar, fa molta rasca, ara tinc que baixar. I bueno, això és el que em trobo aquí. Vaques, toros, porcs. Això és la fàbrica de pernils. Per allà van 3 que han estat a l'alberg avui. Van molt a poc, patiran molt. Són 8 quilòmetres fins a Monasterio de pujada forta. Es quedaran parats a mitja pujada, no hi ha res. Si no paren amb aquella bencinera o alguna cosa. Pillaran però catxo. Jo aquí de moment estic resguardat, però bueno, ja veus. Bueno, semblava que aclaria, he fet un parell o 3 de quilòmetres del fuit, però s'ha tornat a tapar i sort d'aquest pont. És una mica descobert, però bueno, com a mínim aquí no em mullo tant. Tinc que continuar tirant amunt, encara em queda la meitat, 3-4 quilòmetres, a veure si para. Ja he passat Monasterio, pensava que aquí jo seria l'home més feliç del món. Amb unes rectes, pujadeta, baixadeta, però em trobo amb això. Vent d'allà, de costat, però en contra. Em tira cap aquí i bueno, no em deixa pedalar. Allò és Fuente de Cantos, i això és tierra de barros, extrema i dura, la mare que em va parir. Mira banderes i mira tot el que tinc davant, que gairebé és deixar-se caure. Doncs allà dalt tindria que acabar amb Molinillo. És trist anar per una carretera tu sol i anar a 8 per hora. És que és molt trist. Mira, ja he agafat el camí de terra i a prendre pel cul. Per anar a poc a poc prefereixo estar distret aquí amb tot això, però bueno, mireu el panorama, saps? L'objectiu és arribar a Zafra, que és una ciutat gran i bueno, ja seran 80, si no ja tinc que anar gairebé al 100, o sigui que...
4 quilòmetres i mig per esmorzar. Vinc de Zafra, que està aquí darrere, una pujada fins a aquesta muntanya on estan les antenes aquí i bueno, és la part més alta i ara tinc que tirar sempre cap allà i aquí em trobo una baixada del 14%, o sigui que Déu-n'hi-do. Però bueno, aniré per pista perquè crec que, mira, si avui arribo a Mèrida, que són 75, igual em quedo allà, perquè Mèrida és molt guapo i ja veurem, aniré fent. El dia és esplèndid. El cor de la meva Juliet m'està portant molta sort. Bueno, les rodes estan emmerdades, la bici també. He perdut la tapa aquí, però bueno, no... tot aguanta de puta mare. Llavors, perquè us feu una idea, jo estic fa, pues, 10-12 quilòmetres venint en línia recta. Els camps són de raïm, està ja tallat, és increïble, brutal. Aquí hi ha una senyal que informa de lo que queda, s'està podrint, però bueno. I ara estic aquí, al Mendralejo, vale? I l'objectiu és anar a Mèrida, però estic anant tan bé que jo crec que possiblement salti per aquí al Cuéscar o por ahí, ja veurem. Però de moment a Mèrida ho tinc fàcil. I bueno, això és el que hi ha. Bueno, ja he passat Mèrida, vaig camí de Julve, o no sé com es diu, i resulta que Mèrida l'aigua la bevien d'aquí, o sigui, aquell aquaducte que he fotografiat abans, doncs transportava l'aigua de la ciutat fins, o sigui, d'aquí fins a la ciutat. I segons diuen, segons tinc entès, doncs tota aquella muralla d'allà és la presa romana. Això diuen. Molt guapo. Bé, des de l'embassament fins aquí, quina meravella, Déu meu. Quina pau, amb el sol posant-se, amb unes vaques per allà baix, ple d'aigua. Ara estic al coll, vaig a... bueno, no sé, vaig una mica més avall, però bé, ara ja ho tinc tot gairebé fet. Cap allà demà Càceres, i nens, això és per provar-ho. Jo sóc un afortunat, molt afortunat, poder-ho fer, tenir capacitat física per fer-ho, això no té preu, de veritat.
Aquest tros és guapíssim. És el mateix que fins ara, DS, però oberta, o sigui, no està tancada. Podria anar a aquelles pedres i parar-me. I, sembla un dia primaveral. I aquest miliari, doncs és original dels romans. Tela. Sí o no? Jo estic anant per la Nacional, però és que és molt avorrit. Prefereixo venir per aquí, una mica més a poc, és més divertit. Mis cojones aquí. Cago en la madre que me parió. 100 no sé cuántos llevo. Bueno, vinga nens, per la posteritat. Uns de Barcelona. Bueno, això és un continu, o sigui, de puta mare, tio. O sigui, això és el paradís dels ciclistes. Una nacional de 630, allò, abandonada, no? Sola, sense ús, cap mena d'ús, perquè, amigos míos, una autovia. Em falten 3 quilòmetres. Per allà baix estan l'autovia i la nacional. I la nacional es fa molt pesat, perquè clar, està pensada per vehicles. Llargues baixades, llargues pujades. I fa uns 6 o 7 quilòmetres doncs m'he trobat això. Això és la Via Verda de la Plata, que aquesta gent la vol fer des de Plasencia fins a Salamanca. O sigui que és una tirada enorme i brutal, perquè passa per puestos maquíssims i encara em queda pujar a Béjar, Hervás i tot el que queda. Està
nova de trinca, super senyalitzada, és, vamos, collons, molt guapa, molt guapa. Herbàs, un poble grandet, molta afició, hi ha dues esglésies unides. I això és el pont de ferro sobre el riu, ara no m'he quedat amb el nom, però bueno, com sempre la infraestructura acollonant. Mira, això és Aldea Nueva del Camino, allà és on he dormit. Llavors la via va pujant poquet a poquet, fins a Herbàs, que és aquest poble més gran, fa una llarga, o sigui, fa un cercle enorme fins ficar-se a sota d'aquella muntanya i ara puja per aquí. I això és Béjar, però Béjar per la part de darrere. El que he fet ha estat passar-la per sota i ara estic venint per aquí fins a Navalmoral de Béjar. Per allà puja una carretereta, però jo vaig explorar aquesta història a veure si això em deixa fins que s'acabi i llavors corono l'últim que em queda, perquè, hòstia, és que això és una passada. Bueno, estic, crec que dalt de tot del parc eòlic aquest. La veritat és que m'he venit arriba i m'he dit, venga, va, voy a hacer el camino. I tot i que veia que pujaria moltíssim, no pensava que el camí fos això. Però realment, la mostra de que el camí és aquest, és això. Estic entrant a Salamanca. Molt guapo. Carril bici i tranquil·let. Arrasca, Faig un 360, però aquí no em quedo ni boig. Massa gent. Tota la província deshabitada i estan tots aquí. La mare que fa. Això sembla com la plaça del Obradoiro, más o menos. Fotocamp d'aquí.
Us ensenyo Zamora. Si Salamanca, a part de Béjar, era serena, solitària i vacía, doncs Zamora tampoc es queda lluny. Allà baix veig un poble, però crec que no és Zamora. Zamora té el riu Duero, un riu ben guapo. Jo he abandonat la carretera perquè, a veure, si anéssim al Paquet del Bétolo seríem molt feliços, perquè sense cotxes, però un sol, què voleu que us digui? Almenys per aquí, si em surt un jabalí o un cèrvol o un llop o veig algun peregrí, doncs aquí alguna maquinària ha dit anem a arreglar el camí i ho ha convertit doncs en un camí de sorra. Mira quina cigonya. Ole, oita. Què? Tela, Bueno, molt ben col·locat. El puente de hierro. El puente romano. Bueno, estic per Montamarta, 8 graus, fa un fred de collons. I avui tindria que arribar a León. Ara ja estic a la part de la vega del riu Esla i ja el paisatge comença a canviar. M'he trobat aquest trosset de via verda que arribarà fins a Benavente, que encara és de Zamora, i ja de seguida començaré a tocar León. Ole. Peng. Bueno, posaré el zoom. Aquelles muntanyes d'allà baix és la cordillera Cantàbrica, evidentment. I jo tinc León aquí i per aquí tindré que travessar.
Bon dia. Bueno, estic a 1.100 metres. Aquesta és la carretera que ve de León. Encara em queda pujar 100 metres més fins al 1.200 de la primera pujada, el primer esglaó, per dir alguna cosa. Aquí he trobat una mica un mapa de situació i us explico una mica l'itinerari que estic fent per saltar la ventana. Diríem que León està aquí baix de tot, i entraríem per aquí, aquesta carretera d'aquí, de Lorenzana, que és on comença a pujar. Puja moltíssim, molt. Ara estic amb aquest altiplà. Queda un parell de quilòmetres i llavors una forta baixada fins a la Madalena, que a León m'han dit que pari aquí i habitualli perquè ja no hi ha res més. Llavors planeja per aquest riu i aquest pantà, per tota aquesta via, fins aquí, fins a la Pobladura de Luna, on torna a fer un altre esglaó fins aquí, i aquí llavors ja planeixo. Perdó, tiro amunt i dormo a San Emiliano. Això són les muntanyes d'Astúries. Se'n van fins allà baix, fins a aquella última, i tot allò d'allà són les muntanyes que limiten amb Galícia. Allò són les muntanyes de la Cordillera Cantàbrica i això és el riu Luna, i fan aquí l'embassament. Jo tinc que continuar vorejant-lo fins al final i gairebé ja estaré al puesto on dormiré avui. Espectacular, la pujada aquí, guapíssima. La carretereta no és fàcil perquè tot és puja i baixa. Ara sembla que per allà tinc un tros de recta, però de tant en tant puja i baixa. Per allà baix, amb aquella línia, va l'autovia que va cap a Astúries. Bon dia. Em direu, m'ha passat alguna cosa? No. A veure, porto 5 quilòmetres i encara em queden 2 bales per carregar. Ara ve lo dur. Però encara que ho tingui que fer amb molinillo, m'és igual. Ho tinc aquí previst. I ara veureu el lloc. Val? Primer de tot us faré un 360, cap allà ja està Astúries, i aquesta és la vall de Bàvia, la tierra de Bàvia.
Jo estic venint d'allà baix, que està a San Emiliano, a 5 quilòmetres, i bueno, ara veig que puja, però no em fa una sensació d'excessiva pujada. No sé percentatges ni res. I ara, doncs bueno, vaig pujant per aquí, la temperatura és boníssima per fer-ho, i he de continuar cap aquí, i allà a baix, aquella recta d'allà cap allà, allà acaba la Ventana. Em queden 7 quilòmetres i en el moment que hagi fet això, doncs seré molt feliç. El port de la Ventana ja és història. Que bèstia. Estic al mirador, queden 200 metres del Mabrigaré. Molt guapo. Molt guapo. Amb molinillo i esperant que no s'acabés, Bé, la Senda de l'Oso aprofita, com sempre, una vall i una antiga via d'un tren minero que venia d'allà baix, d'allà dalt de tot. Llavors, doncs, bueno, aquest aquí és el riu Teberga i això són els túnels que hi ha per passar aquestes muntanyes. Senda Verde, Fuso de la Reina, Tuñón. Bé, en comptes d'entrar per la Nacional a Ovieu, que hi ha autovies i demés, doncs vaig decidir de fer-ho per aquesta Senda Verde al costat del riu Narón, que és el que va aquí al costat. Tots són castanyers i, bueno, et dic, sol.